Bé, bon vespre a tothom. Avui tenim una sessió que és molt especial. És molt especial perquè els joves no ho sabeu, això ho penseu diferent, però hi ha coses que s'han de cuinar a poc a poc. S'han de cuinar a poc a poc. Hi ha coses que requereixen més pes, altres que... I aquesta s'ha cuinat molt a poc a poc. Perquè hi ha gent que té altres feines, també, no? El Salvador Espriu li preguntaven una vegada per què no concedia més entrevistes. I va dir, és que els últims 30 anys he tingut una mica de feina. Els últims 30 anys. Doncs resulta que el Toni Guirao, que és aquest senyor que tenim aquí, aquest gran historiador, resulta que l'any 1998 va presentar una tesi doctoral, que és de la que avui ens parlarà. Una tesi doctoral magnífica sobre un objecte del qual ara també en parlaré, però, com que tenia molta feina, no es va publicar fins al 2019. I després, com que seguia tenint molta feina, no ens la ha pogut venir a explicar fins avui. Estem al 2024. Bé, a poc a poc, la cosa va sedimentant-se i arribem finalment avui a la presentació d'aquesta tesi. El llibre que es deriva de la tesi, el títol és El somni de la modernitat, i és una tesi que, en definitiva, és un treball exhaustiu sobre una revista que es deia La Catalunya, publicada en les primeres dues decennis del segle XX, i que és una revista fonamental, no treballada fins aleshores de manera sistemàtica, per entendre una part, diguem, de la rellevància de personatges i de temes que es van discutir al voltant del que nosaltres anomenem el noucentisme. I és una tesi excel·lent perquè, precisament, el que va fer el Toni Guirao és, com deia, un treball sistemàtic. Hi ha hagut gent que ha anat a buscar o resseguir algun autor si havia publicat aquí, o a resseguir alguna polèmica o algun tema concret, puntual, i és... La revista té la rellevància, però és que ell va fer un treball, insisteixo, d'intentar abordar-ho tot. No? I, per tant, doncs aquí hi ha una seqüència d'un període molt viu culturalment, vist a partir d'aquesta revista. I, per tant, bueno, ha costat molt, però hem arribat i es veu aquí, diguem, els que estem més emocionats som els vells, diguem, perquè això ha arribat aquí, anècdota, però... Va ser la primera vegada en què jo vaig participar com un tribunal d'una tesi doctoral, va ser precisament la d'aquesta tesi, no? La del Toni Guirao, i per tant jo estic molt content, però tot segur, perquè avui finalment el Toni ens pugui explicar això, que segur que interessa a tothom per algun aspecte, per alguna qüestió o altra, i que després li podem preguntar allò que convingui, doncs endavant. Molt bé. Intentaré no aixecar-vos a dades concretes, perquè crec que avui no és el dia, no? S'ha de donar coneixement general de la revista. Hi ha qüestions que les ha sap millor l'Òscar que jo i que tocaré de molt de costat. És veritat que, bueno, jo havia pensat fer uns agraïments al Jordi Casases, que va ser el meu director de tesi, que amb el qual, doncs, bueno, li estic eternament agraït, serà el meu mestre tota la vida. Em va fer plorar, em va fer riure, em va fer plorar moltes vegades, perquè, esclar, aquí tothom és competitiu i es pensa que sap fer molt bé les coses. I quan et posen en evidència allò que et falta, doncs, ostres, no sempre estàs preparat per assumir-ho, no? El Fèlix Vilagrassa, que no ha vingut avui aquí, amic, company de facultat, o sigui, estava company també de cursos de doctorat i finalment va ser editor meu, els companys de recerca, Giovanni, l'Òscar, el Carles,
l'Albert de Niuy, que no hi és per aquí, la Susana, la Tavera, la Teresa Balló i molts altres, no? que heu compartit amb mi doncs, més d'alguna cosa. O inclús voldria agrair a la Milena, una jove il·lustradora que als 17 anys va saber captar una miqueta allò que li demanava, no? per tal de poder publicar el llibre. Com ha dit el Carles, el llibre ens introdueix a la meva tesi doctoral, que vaig treballar 6 anys. Em vaig llegir més de 10.000 articles, o sigui, els tenia comptats, però vull oblidar-me'n, no? de la quantitat exacta, centenars de llibres, o sigui que per complementar, perquè, clar, la revista en si sí que m'aportava molta informació, però s'havia de treballar després, va ser un treball, penso que bastant monumental. Me'n recordaré tota la vida que el Carles, quan estava al tribunal, em va dir: tu has fet dues tesis, si no una. Jo no recordo. Doncs jo sí que me'n recordo. Vull dir que no has fet dues de tesis, sinó una, no? El Carles us ha parlat també del tema de que jo crec que després de la Sagrada Família la cosa que a Barcelona ha trigat més és jo arribar avui aquí. O sigui, segur que sóc el segon, com a màxim el tercer, no? Però, bueno, sí que és veritat que va ser difícil trobar un editor en èpoques de crisi, tot allò relacionat amb la cultura, la història i tal, era deixat de banda per les institucions. També hi va haver un canvi de paradigma amb els llibres, amb l'edició de llibres especialitzats. O sigui, quan anaves i deies i portaves, com a molt et donaven allò de torni vostè demà un altre dia. La manca de valentia dels editors empresaris, que sense el suport institucional no es volien arriscar, tot i que tu t'oferies, jo deia, demanar en crèdits i el que faci falta perquè el llibre tiri endavant, i la manca de temps per mi, evidentment. Vull dir, ells saben les meves ocupacions, que vaig ser profe doncs, a partir de quasi bé els 50 anys, que no sé ja, no sé quantos, tot això em va condicionar molt, no? És veritat que vaig trobar persones al llarg de tot el procés, he trobat persones que, no sé, aquí en tenim quatre que m'han ajudat moltíssim en tot moment i que vull agrair perquè realment s'han implicat, no? 4 o 5 persones que s'han implicat en això que he fet. Bé, què és el somni de la modernitat o la Catalunya, no? Que la tesi es deia la Catalunya, ideologia i poder o la Catalunya noucentista. És un llibre que s'endinsa a la Catalunya, una revista que tenia la voluntat d'incidir, intervenir, de participar, de definir una nova societat a partir d'idees com la modernitat a principis del segle XX. La revista es publica entre 1907 i 1914 i volia lligar aquesta modernitat amb el classicisme, la tradició, etc. O sigui, volia arrelar la modernitat a la societat catalana de l'època i li volia donar contingut. D'aquí que, clar, ja si coneixem mínimament el noucentisme, sabeu que valoren i exposen molt el fet de la vinculació i de la intervenció social dels intel·lectuals i dels artistes, no? El llibre en si, jo, si voleu, el aneu passant, ja està carregat de cites. Amb el Jordi Casases dèiem, però clar, no hi havia espai per fer-ho, de publicar el llibre amb un índex de la revista. I jo li vaig proposar una altra cosa i em va dir: ostres, això està molt bé. O sigui, està ple de referències temàtiques. O sigui, cada part del llibre té les seves referències que ens porten a l'article corresponent de la revista. Vale? O sigui que si tu vols treballar un tema determinat, doncs llegeixes el capítol del llibre i aquí tens ressenyats tots els articles que estan relacionats amb aquella temàtica. Vale? Jo penso que aquest és el valor més gran del llibre, o sigui, només tracta dels articles que realment van ser importants per conèixer les temàtiques tractades. Vale? Per tant, i també hem de dir que el llibre s'endinsa
amb un món, no, que és la redacció de la revista, on en principi hi trobem dos grups diferents d'intel·lectuals, i això és molt novedor a l'època, perquè fins llavors les revistes havien sigut portaveus d'un grup, ¿vale? O sigui, el grup dels noucentistes, el grup dels modernistes, i la Catalunya això ho canvia. O sigui, hi ha grups que es reuneixen al voltant d'una idea determinada, en aquest cas, al voltant de la Lliga Regionalista, primer més al costat de Cambó i després més al costat de Prat de la Riba. ¿Vale? I llavors aquests grups tenen una relació dinàmica entre ells i trobem que en èpoques predomina un grup i en altres èpoques predomina un altre. Això és molt important perquè sí que és veritat que aquest fet, la Catalunya, ho compartirà, doncs, amb altres revistes sud-europees de l'època. Eh? I us apuntaré alguna coseta. És una revista, un setmanari, que es va publicar entre el 5 d'octubre de 1907 i el 26 de desembre de 1914, que es va publicar de forma molt regular, amb alguna excepció, no? Clar, durant la Setmana Tràgica no es va publicar, perquè evidentment no hi havia qui s'atrevís o volgués, doncs, publicar res, o quan hi havia vagues de tipògrafs o altre tipus de vaga que poguessin afectar la revista. O sigui, tots, quasi aquests 7 anys, es va publicar cada setmana. Va tenir una difusió molt limitada perquè no volia arribar a un gran públic, sinó que volia arribar a certs cercles intel·lectuals i socials molt concrets de Catalunya i Espanya. Si algú vol saber quina tirada tenia aquesta revista, no la sabem exactament, però anirien entre 600 i 800 exemplars, molt similars als que va tenir la seva successora, una revista que es deia La Revista. I en el llibre i per èpoques podeu trobar dades molt concretes sobre la distribució de publicitat, els anunciants, els llibres o actes que promovien, els col·laboradors, les seccions més importants, etc. Fins a finals de 1912 va estar escrita en castellà, perquè tenia la voluntat d'arribar i dialogar amb intel·lectuals i polítics espanyols. O sigui, la Lliga necessitava dialogar amb els sectors més reformistes de la política i de la societat espanyola per tal de fer arribar també el seu missatge. I al temps convidava amb aquesta gent, doncs, a participar de la revista, no? Després veurem que a partir de 1911 la Lliga Regionalista adopta la política de Catalunya endins i sembla ser que no necessita tant aquest diàleg, però sí que, per exemple, Eugeni d'Ors necessita difondre els seus escrits i difondre, doncs, la seva obra en castellà, i ho fa a través de la Catalunya. Això és un altre tema bastant important que caldria que tinguéssiu present, no? Entre 1913 i 14 agafa la direcció el Josep Carner, catalanitza completament la revista i pren un altre rumb. Per cert, segurament el menys dens, però el més interessant per mi. Assumeix la reivindicació de la mancomunitat, la normativització de la llengua, però també des de la Catalunya els autors noucentistes el que fan és impulsar una renovació literària des del noucentisme. Per tant, aquí, i ara parlaré d'un aspecte que no hi ha a la tesi, però que sí que hi ha al llibre, que és la relació de la Catalunya amb les revistes sud-europees de principi del segle XX. O sigui, aquestes revistes que agrupaven intel·lectuals i professionals, que volien participar de la construcció de les seves societats, que volien conjugar tradicions i perspectives nacionals en processos de modernització, etc. La revista que jo considero germana de la Catalunya es deia La Voce, que coneix l'Òscar, no? Van ser dues revistes que es van publicar els mateixos anys, entre 1907 i 1914, i totes dues
mostraven la intenció d'intervenir socialment a partir de les idees dels seus redactors. Des d'una posició aristocratitzant, o sigui, des de dalt, mirant-se la societat, criticant el liberalisme, el positivisme i en art també criticant l'esteticisme. Ells volien un art nacional, o sigui, un art que tingués uns valors socials. ¿Vale? Això a vegades s'oblida del noucentisme. Sembla que sigui molt estètic i no ho és. Vol intervenir a la societat. A la Boche es va convertir en el portaveu dels intel·lectuals nacionalistes i regeneracionistes italians que volien modernitzar Itàlia, que li volien donar una perspectiva imperialista i, per tant, van recolzar la intervenció a Líbia i com els noucentistes, sense renunciar les seves arrels culturals clàssiques llatines. Tant una com l'altra buscaven referents europeus, els italians, la Boche, molt a França, a Itàlia sempre ha depengut molt intel·lectualment del que es deia a França, a la Catalunya potser més propers a Alemanya, però sense s'oblidar a revistes franceses, intel·lectuals com l'Effort, el Pigui, el Roland, etc. Aquestes revistes incorporaven debats sobre la moral, la preocupació pels canvis que s'estaven produint a la societat, la relació de l'art amb la pròpia societat, etc. Per tant, i sense voler-me repetir, aquestes revistes coincidien en molts aspectes, com la voluntat de professionalitzar les redaccions, crear una veritable estructura empresarial, la Catalunya al final no ho va aconseguir, per sostenir les revistes, o la promoció i el reconeixement social de literats, artistes i nous professionals. La nostra revista, la meva revista, per dir-ho d'alguna manera, no? Jo la considero successora d'una anterior, que es deia Catalunya, sense la, entre 1903 i 1905, dirigida per Josep Carner, un dels fundadors de la Joventut Nacionalista, les Joventuts de la Lliga Regionalista, que sota la influència de Torres i Baixes i de Prat de la Riba, de mica en mica, anava incorporant l'ideari estètic del noucentisme. No? I era una revista de grup i, com ja us he dit abans, el gran canvi que es produeix a la Catalunya és que els grups hi entren, però perquè tenen doncs, uns idearis a compartir. ¿Vale? És el gran canvi i el que hauríem de assenyalar. Els dos grups principals que trobem a la Catalunya són els estatistes, els anomenats, autonomenats estatistes i els noucentistes. Qui eren els estatistes? Doncs eren uns economistes formats en universitats europees, sobretot alemanyes, on havien estat becats doncs, o per la Diputació o per l'Ajuntament de Barcelona. I que tenien aquests becaris, tenien aquests estudiants becats a Alemanya, tenien, a part de l'objectiu de treure's el seu diploma, doncs, a portar i estudiar la realitat doncs, de la seva professió i intentar doncs, portar-la cap aquí. No? Per exemple, a partir d'estudiants universitaris alemanys, és quan el 1912 es crea la Facultat d'Economia a la Universitat de Barcelona. O sigui, fan aquesta feina doble, de treure'm el títol, però d'intentar doncs, contribuir a la meva societat. Són estudiants, després professionals, que es volen implicar en renovar les estructures burocràtiques, adequar les estructures econòmiques i socials del capitalisme que llavors estava pujant, i els podríem emmarcar amb algo que podríem anomenar com nacionalisme econòmic. O sigui, volen crear un mercat nacional, primer a Espanya, i després volen doncs, bueno, estendre aquest mercat nacional i fins i tot es plantegen objectius colonials. Donaven molt de suport als plantejaments de Francesc Cambó quan aquest volia participar de regenerar l'Estat. Les propostes estatistes
partien de la renovació i la modernització de les institucions de l'Estat. Evidentment, estaven molt poc professionalitzades i la gent entrava a treballar a l'Estat perquè era amic, fill, tiet, o el que sigui, de la persona que el llogava. I, per tant, eren estructures molt poc professionalitzades. També, clar, això suposava, per ells, que la Lliga hauria de deixar de banda alguns dels seus principis bàsics que podíem enquadrar dins del catalanisme. O sigui, el seu objectiu era contribuir a modernitzar l'Estat. I tot allò que pogués molestar amb aquest objectiu, a més els molestava. I, en certa manera, el Francesc Cambó això ho assumia, sobretot abans, fins a l'any 1910. Ell volia participar del govern de l'Estat i demanava a la Lliga que s'aboqués amb aquest objectiu. ¿Vale? Evidentment, després de la setmana tràgica i sobretot cap a finals del 1910, la Lliga ha de decidir què vol fer. I finalment el que decideix és donar suport a Prat de la Riba. I aquí actua el mataroní, el Puig i Cadafalch, mataroní com jo, que actua com a secretari d'organització i es carrega tant els estatistes com el Joan Torrendell, que serà el primer director, i obliga o demana tancar files al voltant del que seria a Prat de la Riba. Això ho podem veure a la revista, és molt clar. Vull dir que ell fa un discurs, sobretot amb un homenatge que es fa a Prat de la Riba a finals de l'any 1910, en el qual critica obertament a Cambó i als estatistes i demana a tota la Lliga estar darrere del projecte institucional de Prat de la Riba. O sigui, critica Cambó i es posa al costat de Prat de la Riba. Per tant, a finals del 1910, aquesta gent, els estatistes, perden tot el seu protagonisme, tant a la Catalunya com a fora de la Catalunya, i, clar, aquí es busca el relleu. Hi havia l'altre grup, els noucentistes, que es van responsabilitzar primer de les seccions i articles relacionats amb l'art i la cultura, donaven protagonisme polític als estatistes, i a partir de 1910 s'involucren tant a la joventut nacionalista, els noucentistes entraven a la Lliga, o sigui, quan algú us expliqui que el noucentisme no té objectius polítics, no és cert. O sigui, tots els grans dirigents, tots els grans intel·lectuals noucentistes, d'alguna manera passen per la Lliga. S'incorporen, doncs, a la joventut nacionalista i des de la redacció de la Catalunya doncs donen suport a Prat de la Riba en un moment, sobretot, i això, clar, Prat de la Riba s'hi agrairà molt, en què es veia qüestionat, fins i tot va estar a punt de perdre la presidència de la Diputació de Barcelona en aquest moment. Dins d'aquest grup trobem Josep Carner, suposo que el coneixeu, Josep Maria López Picó, que és un altre escriptor dels que a mi m'encanten més, l'Emili Vallès, el Jaume Bofill i Mates, que va estar estudiat pel nostre mestre, el Carles Jordà i d'altres. ¿Vale? Jo la revista i el llibre la divideixo com en quatre èpoques. La primera, entre octubre de 1907 i finals de juliol de 1909, on el Joan Torrendell és el director finançador de la revista, el màxim valedor de les propostes de Cambó i dels estatistes, i fins i tot molt proper molts cops a Antonio Maura. Torrendell és mallorquí. I sovint doncs, es posa al costat de Maura. O sigui, el que li interessa sobretot és el fet de contribuir a la governabilitat de l'Estat. ¿Vale? Pels que us interessen més aviat els temes relacionats amb les revistes, és una revista que està molt ben estructurada per seccions, on hi ha una portada que sempre hi ha un article important
de Prat de la Riba, de Cambó, de Josep Maria Tallada, que deuen ser un personatge important dins de la joventut nacionalista, el president, etc. Després hi havia una sèrie d'articles de pes, d'associacions, d'institucions o d'autors de prestigi que tocaven temes doncs, que podien interessar doncs, arreu de Catalunya. I seguidament hi havia tota una sèrie de seccions fixes. No m'entretindré a definir-les, no? Perquè si no ocuparia molt de temps tot això, notes internacionals, on es tractaven temes d'interès internacional, o les aportacions que feien els becaris des d'Alemanya, Bèlgica o dels Estats Units. La setmana, que era on marcaven doncs, una altra secció, on remarcaven doncs, quin era el seu interès dins de la política catalana. I aquí sempre trobem un article del director del Torrendell que feia com una mena de dir la posició de la revista és aquesta, davant sobretot de temes vinculats a solidaritat catalana. La premsa catalana, on recollien opinions de gent que no era de la redacció de la revista, però que eren relativament propers o que interessava doncs, posar en valor, encara que fossin contraris a el que deia la redacció. I opinions ajenes, on trobem doncs, articles d'intel·lectuals i polítics espanyols, regeneracionistes, reformistes, etc. També, simplement assenyalar una secció de València que donava espai a regionalistes valencians de la joventut valencianista, que era una mena d'associació germana de la joventut nacionalista. De fet, els valencians de la joventut valencianista doncs, també militaven a la joventut nacionalista de la Lliga i, per tant, doncs, compartien, però sí que els interessava doncs, això, de tant en tant, dir alguna cosa sobre València, que estigués proper doncs, a l'ideari doncs, de la Lliga. Com podeu imaginar-vos, fins a juliol de 1909, la Catalunya va estar molt marcada per l'acció parlamentària de Cambó a Madrid, pels seus intents de monopolitzar la solidaritat catalana, de les seves propostes de participar a la modernització de l'estat espanyol i fins i tot en els seus intents de muntar una solidaritat espanyola, i tot això ho expliquen des de la revista. La Catalunya publica llargs debats sobre com ha de ser i quines propostes ha de fer la solidaritat catalana. Recordo un debat sobre el sufragi corporatiu, que defensava Cambó i la Lliga, versus el sufragi universal, com a que defensava el Pere Coromines i el poble català. No? Clar, la Catalunya finalment sempre es posicionava fora de la Lliga i intentava allò fer les seves pulles als redactors del poble català perquè dient que n'hi havia uns que acceptarien el sufragi corporatiu i altres que no. I per tant, aquí, clar, i intentava definir els defensors del sufragi universal com el Pere Coromines o el Romero i Virgili com a veritables traïdors d'aquesta solidaritat catalana. Suposo, no sé, que sabeu que Cambó va intentar monopolitzar l'acció parlamentària a Madrid d'aquesta solidaritat catalana, va intentar pactar una llei d'administració local, que jo crec que és la llei que no s'ha aprovat mai més famosa de tot Catalunya, i podem dir que tot això va generar doncs, moltes controvèrsies dins de solidaritat catalana fins a arribar al punt de que els republicans i els catalanistes d'esquerres, que alguns no ho eren tant, no? Van fomentar doncs, organitzacions al marge de solidaritat catalana, fins i tot al maig de 1209, es presentaven per separat a les municipals. No? La Catalunya, evidentment, va donar molt d'espai doncs, a les idees de Cambó i molta crítica doncs, amb aquests solidaris traïdors no? que se n'anaven a fer els seus xiringuitos. No? La Catalunya era el pla més teòric, era portaveu també de la idea regionalista, aquesta idea de voler intervenir a l'estat espanyol,
I encara que tenia present, molt present, perquè si llegíssiu la Catalunya, les referències a la nacionalitat catalana de Prat de la Riba són constants, les referències als genitors són constants, però sobretot el que es fa és recolzar a Can Boà. Per tant, es buscaven interlocutors per tal de facilitar doncs, aquesta política de Can Boà. Es promovia les idees regionalistes i la revista publicava doncs, i donava cobertura a propostes regionalistes i actes que es podien fer a València, Castella, Aragó o Galícia, que vist des d'aquí eren més utòpiques que reals, no? Però sí que aquí semblava, no? Comptava una exposició de no sé què a Saragossa i allò semblava l'exposició universal, no? Des de la Catalunya, no? La intenció era buscar aliats per modernitzar Espanya i també suport entre intel·lectuals espanyols. La Catalunya cobrirà i informarà doncs, dels viatges que va fer Can Boà per Castella, d'intel·lectuals espanyols com el maurista Cánovas Cervantes, de favorables al regionalisme, els debats amb Ramiro de Maeztu, que després sí que es va ser un autor fascista, però que en aquest moment doncs es llegia amb certa simpatia les propostes de Can Boà, tot i que al final deia, bueno, amb això no hi estic d'acord, no? Sobretot quan Can Boà parlava de que Catalunya havia d'encapçalar aquesta modernització. A la secció de nota d'internacionals, jo simplement voldria destacar els articles de Vidal i Guardiola des d'Alemanya sobre el seu desenvolupament econòmic i social, a més d'aportar coneixement, i això és bastant curiós, no?, sobre el sindicalisme reformista i sobre el socialisme alemany. O sigui, amb una intenció, moltes vegades, que semblava que era per promoure aquest sindicalisme reformista i aquest socialisme moderat, també aquí a Catalunya, d'aquí, doncs, i que el CACI, en certa manera, es convertís doncs, en qui fes córrer aquesta idea. El Ramon Rocavado, ja veurem, introductor del catolicisme social, explicava l'experiència del catolicisme social a Bèlgica. Eladi Homs, que va anar a estudiar a la Universitat de Chicago, doncs, proposava aplicar a Catalunya el model universitari dels Estats Units i, de fet, estarà, d'en certa manera, darrere, anys després, de la Universitat Autònoma, etc etc. Llavors, a partir d'aquí, podem parlar de molts altres temes, no? Com, per exemple, les crítiques d'Eugeni d'Ors a la República Portuguesa, que deia encapçalada per... Ja, no hi ha liberals del segle XIX, sinó quasi semblaven parells del segle XVIII o alguna cosa així, saps? Vull dir que, i que la Catalunya hi donava cobertura. La segona etapa va ser d'agost de 1909 a desembre de 1910. Aquí la revista perd molt l'estructura fixa en seccions. En tot cas, es mantenen alguna secció quan interessa, no? La setmana, no? Quan es vol donar alguna referència ideològica, la premsa catalana, quan es vol dialogar amb algú del republicanisme barceloní, o les opinions ajenes, quan es volia incorporar algun article d'autors com el que he citat abans, no? Ramiro de Maeztu. A finals de 1910 es produeix la sortida de Joan Torrendell, de la redacció de la Catalunya, però també de la Veu de Catalunya, se'l fa fora, ell marxa fins i tot a Amèrica, al poble de l'Òscar, Montevideo, i llavors això coincideix també amb la pèrdua d'influència del sector estatista. Amb la sortida de Torrendell, la Catalunya s'intenta posar a l'alçada de les revistes vitalistes franceses i italianes i munten un consell d'administració i creen la societat anònima La Catalunya. I hi ha algú que compra les accions d'aquesta companyia que es deia Carles Jordà, que també un destacat, també, noucentista, no?
per tal d'això, de poder mantenir la revista, i fins i tot, i això és el més gros, es lloga un director professional, el Miquel dels Sants Oliver, que estava a La Vanguardia, que era un redactor molt destacat de La Vanguardia, i que li diuen, li proposen i ell accepta, no sap per què. De La Vanguardia accepta dirigir la Catalunya, no? Amb una aureola, no? Conservadora, però demòcrata, tolerant i proper al regionalisme, que tampoc ho era, que no era, que era més aviat un liberal conservador espanyolista, no? A Catalunya, com us he dit abans, viu aquesta forta crisi de la Lliga Regionalista posterior a la Setmana Tràgica. Suposo que sabeu que després de la Setmana Tràgica fan un pas, un mal pas, recolzen el que seria la repressió del govern de Maura i fins i tot el Maragall els ha de cridar l'atenció i els diu que aquesta no és la via. Això obliga a Cambó a tornar de Madrid i es posa a les piles. I a partir de llavors es proposen crear un espai polític moderat amb la intenció de consolidar un bipartidisme amb el Partit Radical pel que, i això ho deia la Catalunya, per tal de neutralitzar tant a la dreta dinàstica, que eren els seus amb qui competien, però també les forces republicanes i catalanistes i proposaven crear un bipartidisme amb el Partit Radical. I a més, per tal, això o sigui, ho podeu llegir a la Catalunya, i també critiquen la intervenció de Maura després de la Setmana Tràgica. O sigui, intenten doncs, de desvincular-se de la repressió, intenten dir no som el partit de les dretes, som un partit doncs, que vol doncs, ser un gran partit interclassista. La Catalunya es converteix en el difusor d'aquest diari, publica llargs articles en portada de Prat de la Riba, el radicalismo de la dreta, de Cambó, de monàrquicos i conservadores, que fan aquest pas, un nou pas pragmàtic. En totes aquestes propostes, clar, veuen que no els hi dona, o sigui, la gent no se'ls creu, i a partir del novembre del 1209, el Cambó fa un canvi estratègic. I aquest canvi estratègic és un canvi de paradigma, proposa participar directament a la construcció de l'Estat, si vol governar. Vol vestir aquella força política que ja està a tenir al cap, la solidaritat espanyola, per tal de superar el clientelisme i caciquisme. Ell se n'en recorda del que havia fet la Lliga a principi de segle aquí a Barcelona, es vol carregar tot això, i demana a la Lliga que s'hi impliqui directament a la Catalunya. I aquí està el valor del debat estatista, perquè els estatistes el que fan és crear un debat, recollien les propostes de Cambó i el que bàsicament proposaven, i no m'estendré molt, és que la Lliga es transformés en un partit interclassista, com he dit abans, allunyat dels conservadors, implicat en la modernització de l'Estat, allunyat del seu marc ideològic tradicional, deixant de banda les seves reivindicacions nacionals i la llengua catalana, i demanant suport per les propostes de Cambó per tal d'implicar-se en aquesta construcció. Evidentment, tot això, hi havia sectors, potser que la FAL, que era un contrari a tot això, doncs, que van intentar doncs, trencar. I van, per exemple, des del poble català, la Unió Federal Nacionalista Republicana, veient que la Lliga tot trontollava, van intentar trencar doncs, la Lliga, el sector estatista, etc. I fins i tot un dels principals autors d'aquest sector, Vidal Guardiola, entra automàticament a la redacció del poble català. Les reaccions al discurs estatista de la Lliga venen de part del Puig i Cadafalch, que abans ho he citat,
fa fora el Torrandell de la Catalunya i de la veu de Catalunya, que era un dels principals redactors també, ha de marxa, se'n va a Amèrica i deixa en segon pla els estatistes. En aquest ambient es reorienta tot i la Catalunya el que fa és que queda en mans del sector noucentista i a partir d'aquí aquest sector noucentista promou, per exemple, un homenatge a Prat de la Riba, 23 de desembre de 1910, a sota iniciativa de Joan Maragall, on trobem intervencions de Puig i Cadafalch, crítica amb els estatistes, de Jaume Bofill i Mates, que assumeix el paper de principal valedor de la redacció en lloc dels estatistes, on es posa al costat de la idea de que cal construir una xarxa institucional iniciada amb l'Institut d'Estudis Catalans, etc. Es presentava la reivindicació de la Mancomunitat de Catalunya, etc, etc, etc. Altres debats que podem trobar al final d'aquest període, per exemple, un de que pot ser interessant és el de la reivindicació d'Eugeni II d'una gran biblioteca nacional per Catalunya, el que avui coneixeríem la Biblioteca de Catalunya, sota el paraigües de l'Institut d'Estudis Catalans, contra les propostes que feia el republicanisme barceloní, que el que proposava és dedicar aquests recursos a crear una xarxa de biblioteques populars que s'hauria de desplegar juntament amb una xarxa d'escoles públiques. Va guanyar la proposta d'Eugeni II, en aquest sentit. Clar, cal dir-ho, no? Clar, tenim la Biblioteca de Catalunya com a prova que això va ser així. També, a finals del període, la Catalunya promovia enquestes com la que parlava de la separació de l'Església i l'Estat, del nou paper que havia de tenir l'Església. La Lliga Regionalista, amb aquest afany de modernitzar-se, proposava separar l'Església i l'Estat i ho defensava. I, de fet, serà un dels principals motius o raons per als quals després va poder connectar amb Canalejas i poder desenvolupar el projecte de Mancomunitat. També en aquesta època la Catalunya parla molt d'africanisme i d'americanisme, això en sap molt més l'Òscar que jo, però sobretot el que demanen des de Catalunya és consolidar la presència del Marroc, també consolidar la presència econòmica de catalans i espanyols, de fomentar missions comercials i congressos africanistes, l'americanisme proposant crear xarxes institucionals o el foment de la Casa d'Amèrica o de la revista Mercurio, que l'Òscar us en parlaria tres o quatre hores seguides. La tercera etapa, la Catalunya noucentista, comença amb la direcció, com us deia abans, del Miquel dels Sants Olivers, però un any i mig després, l'11 de maig del 1212, és substituït pel Ramon Rocavado. La capçalera canvia, i allò que dice la Catalunya li treuen l'article, es diu Catalunya, i es comença a definir com a portaveu dels intel·lectuals noucentistes. Cert? Es manté en castellà perquè un dels propòsits més importants de la revista, com he dit abans, era donar a conèixer l'obra d'Eugeni d'Ors i del noucentisme arreu d'Espanya. Els propòsits inicials de voler professionalitzar la redacció es van anar esvaint fins al punt que Oliver, cansat, li deixa la revista al Rocavado, que era redactor en cap, i aquest, com que no tenia mitjans ni no podia pagar, el que es va dedicar, i la veritat que va ser la part més dura de la lectura de la revista, a escriure llargs articles que jo no sabia ni on anaven. No? O sigui, l'objectiu era complir les 100 pàgines. I llavors es veu claríssim, eh? Perquè sempre ha repetit el mateix, i això ell mateix ho reconeix. S'escriu amb el Josep Carneril i explica, no?
ella explica la situació i el fet de tenir que escriure pàgines i pàgines i pàgines, però que s'havien de publicar setmanalment. O sigui que jo també, aquest home devia estar un clau ratllat. Sí, vull dir que, sí que la intenció era mantenir una redacció molt estructurada i molt àmplia, però en el primer número de la 1211 s'explica, no?, que hi hauran tantes seccions, que hi haurien tants responsables d'aquestes seccions, i a la pràctica hi van haver seccions que ni tan sols es van arribar a publicar. O sigui, al cap d'un mes tot això ja havia saltat, per dir alguna cosa. Les que quedaven o van canviar de caràcter o es passaven a publicar abstractes en lloc d'articles sencers, fins i tot a vegades de forma molt poc elegant, perquè ni tan sols dels abstractes es deia ni d'on els havien tret ni quin era el títol que ho havia escrit. Es van anar perdent, i això també, clar, contribueix a perdre progressivament la publicitat. D'aquesta època, que en destaco molt el primer número de l'any 1911, si voleu conèixer el noucentisme i la seva proposta social i política, heu de llegir aquest número. Aquí què trobarem? Trobarem els objectius programàtics del noucentisme. Fa un extens balanç del treball que calia fer per construir la xarxa institucional catalana a partir de la política de Prat de la Riba, partint de la realitat del moment, i definia el paper que havien de tenir els intel·lectuals i els professionals en aquest procés. En aquest número podem trobar articles de redactors de la revista, de noucentistes, però també, i això doncs després ho recupera el Prat de la Riba quan construeix les institucions, de gent que ja s'havia allunyat de la lliga, però que podria estar disposat a participar de la construcció institucional. L'aportació central va ser un llarg article d'Eugeni Dors que cal considerar com el veritable programa d'acció del noucentisme. Reivindicava el classicisme, s'allunyava dels autors del segle passat, que deia vinculats amb un vell romanticisme, marcava els principis programàtics del noucentisme, el paper central de reivindicació i modernització de la llengua, transformant-la en la llengua de cultura, el paper de Prat de la Riba en la política i la constitució institucional, etcètera, etcètera. El mateix Prat de la Riba tancava el número agraint a la Catalunya l'esforç, i a partir d'aquí és veritat que la Catalunya intenta explicar la política de la Lliga en aquell moment. A la Catalunya veiem com es comença a treballar per la demanda de la Mancomunitat, i en un moment donat també es recupera a Cambó, però a Cambó se li marquen els límits de la seva acció. Li diuen, d'acord amb que tornis a treballar per la Lliga a Madrid, però sempre i quan respectis la línia política de la Lliga de construir les institucions catalanes. O sigui, que tot allò que tu passis ha de ser en funció dels objectius de Prat de la Riba i no al revés. De fet, el Cambó reapareix a Saragossa, dona una conferència allà, i ja fins i tot s'aprofita per reivindicar el treball dels estatistes i li demana a la Lliga que els perdoni. Ell diu que van estar marginats, el que ell definia com un malentès. Són la gent que l'havien recolzat amb ells. La Lliga va respondre, des de també la Catalunya, que acceptaria la recuperació dels estatistes sempre i quan s'adequessin al que li havien demanat el mateix Cambó. Com deia, Catalunya es convertia en difusora de l'obra d'Eugeni d'Ors,
de la seva participació als congressos de filosofia, de que havia conegut el Benedetto Croce, el Bergson, el Schiller, etc. Es reproduïen els seus treballs en aquests congressos, es donava doncs, també publicitat al llançament de la Ben Plantada, fins i tot obria un gran debat al voltant del llibre, i on, per exemple, l'Unamuno s'esplayava dient que algo així és que què cojones la Ben Plantada si ja tenim la Santa Teresa de Jesús? I sí, així es mateix, més o menys. Sí, dient, no se n'aneu massa amunt, que ja tenim els nostres mites propis, no anem més enllà. També s'incorporen temàtiques relacionades amb la teorització cultural i artística, destacar el paper del Josep Carrer, el Jaume Bofill i Mates, i el Josep Maria López Picó. Trobem temàtiques sobre Torres Garcia, el classicisme en art, i tota la discussió que hi va haver a l'entorn de les seves pintures murals al Palau de la Generalitat. Es donava a publicitat a la vida social del noucentisme, l'almanac dels noucentistes del 1211, era reproduït a Catalunya. Es donava notícia del noucentisme terrassenc, de les seves activitats, es reivindicava l'obra de Josep Clarà, es polemitzava amb els pluralistes i es proposava que els jocs florals havien de canviar per tenir doncs, autors més professionals i més seriosos. Ho deien així mateix, vull dir que eren molt atrevits. O Josep Maria López Picó proposava recuperar la prosa, que llavors el noucentisme s'havia doncs, limitat a promoure el que és la poesia. Per últim, cal destacar, i això coincidint amb les revistes vitalistes sud-europees, es publicaven informacions i enquestes, llavors, sobretot, els autors conservadors, una miqueta passa com actualment, no? Quan es parla dels mòbils i no sé què, no sé quantos, doncs, llavors, la discussió era, doncs, per exemple, la qüestió de la moral pública en Catalunya i en l'estrangero. O sigui, què havia canviat a la moral amb la introducció del capitalisme i amb el desenvolupament de les ciutats. I aquí es revertien la qüestió del cinematògraf i de la moral de la calle, acusant el cinema de pervertir a les classes populars i de tenir continguts que no estaven a l'alçada del teatre, per exemple. Vull dir, i llavors, a partir d'aquí, doncs, hi havia noucentistes que demanaven la prohibició del cinema i d'altres que deien, bueno, no, escolta, no correm tant que poden tenir una missió pedagògica, no? Una miqueta la teoria anem a passar doncs, documentals d'animals i de catedrals i d'altres qüestions similars, no? O la participació dels noucentistes al Congrés d'Educació Moral de l'AIA, on van portar enquadernats totes aquestes enquestes i això, no? Finalment, la revista noucentista, pròpiament, la de 1913-1914, és veritat que el Josep Carner va donar un retoc molt important a la revista. El primer que va fer va ser catalanitzar i Catalunya va passar a ser escrita en BNY. Va adoptar el català com a llengua vehicular de la revista. I podem dir que per què es catalanitza la revista? Perquè es va constatar que realment la revista en si no tenia èxit fora de Catalunya i que qui la comprava o qui la tenia fora de Catalunya també entendria el català. No? Això el Carner ho diu així mateix. Si algú vol saber d'allò que escrivim, aquells que ho volen saber ja entenen el català, no? També es constata el fracàs total dels regionalismes en llocs com a Galícia o a València, on es tenia moltes esperances. També dins de la redacció podem dir que guanyen pes el Josep Lionart, el López Picó, Jaume Bofill, Carles Riba, o sigui, autors plenament noucentistes.
La revista sí que és veritat que sent molt interessant per dia, definitivament la seva estructura en seccions, i s'impulsava un canvi de temàtica superimportant. Guanyaven molt de pes la reproducció de poesies, d'autors innocentistes, d'autors mallorquins molt propers, com Llorenç Ribé o Clementina Arderiu. Trobem també poesies d'autors clàssics exiliatins, traduïts, i això en el seu moment per mi va ser un luxe, Carles Riba, Josep Maria de Sagarra, o sigui, imagineu, no?, quines bones traduccions hi havia amb aquesta revista, reproduint obres de Frederic Mistral, de prosa curta noucentista, com la del mateix López Picó, o d'altres autors catalans o no catalans, com Leopardi. Va ser un luxe per mi llegir els contes d'Alan Poe traduïts pel Carles Riba a la mateixa revista. Dius, ostres, la veritat és que, clar, després de llegir una sèrie d'articles que eren veritables i feixucs, et trobaves amb un conte de l'Alan Poe, hòstia, era un gust, eh? Després de les hores, d'hores i hores de llegir, doncs... És veritat que el Carné va obrir molt la revista a altres autors. O sigui, els autors que eren contraris al noucentisme relativament eren propers, però el Carné s'atreveix a publicar articles al Federico Morales, a l'Alejandro Leroux, que era el dimoni, i el trobem aquí. També cal dir, els ja habituals, com el Pere Coromines o el Gabriel Alomà, també hi tenen lloc. L'economia continuava martiritzant la revista i sovint trobem a la revista anuncis demanant el pagament i la renovació de les subscripcions, mentre que la publicitat continuava davallant. El trobem només en alguna pàgina interior i al final de tot. La Catalunya es va publicar per l'últim cop el 26 de desembre del 14. Anunciava la seva suspensió per tal de replantejar-la i enfortir-la, fet que no es va produir. Podem considerar la revista, com la seva continuadora. Les temàtiques del primer any de la revista són pràcticament iguals que l'últim any de la Catalunya. I, bé, en fi, temàticament, per no allargar-me moltíssim, que no sé ni el temps que porto, ni si estic més de temps, doncs podem dir que en aquesta època la revista es va posar, a part de tota aquesta nova part literària i de difusió de com havia de ser la literatura, va continuar al costat de Prat de la Riba. En aquesta de Catalunya em van sorprendre molt alguns articles de Prat de la Riba, especialment crítics, en contra del que seria el règim de la restauració. O sigui, eren articles demolidors en la seva anàlisi de lo que era el règim de la restauració. Fins al punt que els republicans li donaven la raó, el Zulueta, el Pere Coromines, li donaven la raó. I, clar, ells el que plantejava, al final de tot, sí que és veritat que es moderava, o sigui, és allò que vaig escrivint i la dic tan grossa, però al final de fer les conclusions, en aquests articles demanava cedir el poder al Parlament, demanava dissoldre els partits de la restauració i crear-ne de nous al voltant d'autors i d'intel·lectuals reformistes. L'única crítica que rebia de l'esquerra catalanista és que no era massa clar si hi podien o no hi podien participar els polítics restauracionistes amb aquesta refundació de l'Estat. I una cosa que això sí que denota el seu conservadorisme, demanava protegir el que seria la monarquia. O sigui, aquesta era la part més conservadora que ell va mantenir. Això va durar mentre semblava que el projecte de Mancomunitats, que estava en l'aire després de la mort de Canalejas,
I quan el Eduardo Dato va entrar una miqueta en el joc de poder o no poder recuperar la mancomunitat, des de la Catalunya es dona difusió als actes de la Lliga Regionalista. Per exemple, hi ha una diada regionalista a Falset, l'abril de 1913, en el qual intervenen tots els líders de la Lliga i la mateixa Catalunya defineix el paper de cadascú. A Prat de la Riba dona la visió institucional, el Puig i Cadafalch la visió cultural i educativa, el Francesc Cambó la visió del regionalisme a Espanya i el que pot fer ell mateix a la política espanyola. I, per tant, aquest paper doncs, queda fixat en tota aquesta campanya. Es van fer moltíssims actes, això sí que ho tenia la Lliga, o sigui, territorialment era molt activa, o sigui, treballaven moltíssim, ens sorprèn, perquè els polítics d'ara no treballen tant i no van pensar actes, no expliquen tantes coses. I des de la Catalunya, això, van donar suport a tota aquesta mobilització fins que es va aconseguir doncs, l'aprovació del Real Decret sobre Mancomunitats, en el qual la pròpia Catalunya en feia doncs, un número doncs, extraordinari per tal de definir què és el que milloraria i el que no amb aquesta mancomunitat. No? El tema de la llengua, hòstia, el carnet estava allà, va ser central, i també es parteix de la nacionalitat catalana quan presentava la llengua com a element central a la definició i desenvolupament de les nacions. La nostra revista parlava de la necessitat de promoure la seva modernització, la normativització, la seva conversió en llengua de ciència a partir de l'acció de l'Institut d'Estudis Catalans, des d'on s'adoptarien, no cal que us ho expliqui, no? La gramàtica de la llengua catalana de Pompeu Fabra per normalitzar-la. El primer lloc, a part de l'Institut d'Estudis Catalans, que es va aplicar la normativització, va ser la pròpia Catalunya. I, a més, es va dedicar a cada número a inventariar totes les institucions, associacions, escriptors, etcètera, que adoptaven aquesta, la llengua normativitzada. I anava més enllà i feia crítiques demoledores, com en el cas de Josep Carreras i Candí, que havia estat posat anteriorment per Prat de la Riba al mateix Institut d'Estudis Català, quan ell no acceptava aquesta normativització. El van definir com a veritable heretge, una cosa, unes desautoritzacions bastant fortes, amb una revista que sempre es mostrava bastant doncs, moderada en quan s'enfrontava amb algú. També es donaven difusió als estudis sobre la llengua, l'atlas lingüístic, els estudis de dialectologia del Pere Barnils i l'Antoni Griera en el marc del Diccionari de la Llengua Catalana de l'Antoni Maria Alcover, destacant-ne els aspectes científics, explicant les tècniques de treball de camp i les dificultats dels professionals a l'hora de desplaçar-se pel territori. També s'endensava a la difusió de la crítica d'art noucentista. Des del noucentisme també es volia canviar la crítica d'art. Definien doncs, el paper de Joaquim Folch i Torres, de Martí Casaloma, de Joan Llimona, etc. Quasi per finalitzar, voldria destacar el paper de Josep Lleonart, nebot de Joan Maragall, que aporta a la Catalunya una visió diferent del que seria el noucentisme, perquè reivindicava, com el sentia, el valor de la ruralitat i del medi natural i el contraposava al simbolisme ocià. O sigui, sí que és veritat que després elogiava moltíssim a Dors, però volia donar una versió diferent del que hauria de ser el noucentisme. No? Explicava el medi natural i la llengua com elements essencials que definien la nació,
i els que afegia el seny, i aquí sí que llavors sí que citava el mateix Dors, el Torres i Bages, el Llull, etc. Una part final també de la Catalunya, i ara sí que acabo, va ser la relació de la revista amb la Gran Guerra. Va donar difusió als manifestos i als intel·lectuals europeus, alemanys, francesos, britànics, etc. La crítica més forta se la van dur la Tercera Internacional i les seves propostes de no participar a la guerra, la seva crítica als imperialismes. Aquí sí que la crítica és demoledora en contra de Lenin i tota la gent que va comprar el discurs de la Internacional. Encara no era tercera, eh? Encara no estaven, però sí que... també podem trobar reaccions com Josep Carrer, la cito, no, que en els seus discursos, i la Catalunya, el seu discurs als Jocs Florals de Badalona del 1914, apel·lava a la participació catalana com a forma directa, formant batallons de catalans que participessin a la guerra, i apel·lava al que ho fessin sota les tropes, a les vies de les tropes franceses, ja que el general cap de l'estat major francès era el general Jofre, nascut a Perpinyà, que parlava català, etc. I a partir d'aquí sí que és veritat que aquí hi ha un canvi dels noucentistes, deixen de banda Alemanya i comencen a definir França com la gran pàtria llatina amb la qual cal estar per tal de defensar doncs, la mediterranietat, el pacifisme, els valors que podia defensar Catalunya, etc. L'edició de Cambó, allò que s'havia de ser neutral perquè no es podia ser una altra cosa, etc. Va publicar tota una secció, aquesta sí, amb contingut i amb continuïtat, les notes de les agències telegràfiques no circularan mai, on s'explicava tot això que us diuen. Jo, per mi, jo aquí acabo, no sé si amb preguntes, precisions, no? Que a vegades quan es parla es diuen coses que no es volen dir, etc. No? Moltes gràcies, Toni, per aquesta intervenció que ja heu vist que a partir de la Catalunya es pot parlar de tot. Perquè, no? És a dir, d'aquest període, del 7 al 14, quan es publica, però vull dir, de temes que ja venen d'abans, que també reprenen, i fins i tot de la Gran Guerra, que pràcticament, diguem, no? En publicació, doncs, gairebé no la viuen, però ja s'està anunciant, diguem, tot això. I, per tant, aquí hi ha implicacions en totes les temàtiques, no? Per tant, no acabaríem mai. Bueno, no acabaríem mai, i a més perquè, clar, he anat citant uns noms que són noms molt rellevants, clar, no són noms de qualsevol, sí. No? Des de la perspectiva més estrictament cultural, els que tenen una derivada més política més clara, i una cosa que sí que m'hi queda una mica l'atenció, que és el fet de que, suposo que només d'una manera subsidiària, però que de tant en tant apareguin gent que no estan en la corda de la revista, diguem, no? És a dir, que es busqui una mica també aquest debat, alguns republicans d'aquests, no?, que apareixen per allà, i bueno, això crec que li dona també molt de valor, no? Home, jo crec que tothom ha quedat prou assabentat, diguem, de la infinitat de possibilitats que hi ha per, a partir del llibre, com ha explicat el Toni Copta, de la manera que està fet, de rescatar, a partir de quan apareixen els temes i les polèmiques, articles i poder, si vol, diguem, fer el llibre tres vegades més gran com era la tesi, diguem-ne, no? Per tant... Tesi de 6 quilos. Això mateix, no? Per tant, que, clar, hi ha moltes opcions, no? Jo crec que sí que ara, 10 minuts, un quart d'hora, si voleu fer alguna pregunta, alguna precisió, l'Òscar Costa, que està molt a prop d'aquests temes, o si voleu fer alguna qüestió, doncs... I una pregunta metodològica. El treball que vas fer, que ara no me'n recordo, sincerament, ho vas desenvolupar principalment en una anàlisi sistemàtica de la revista i t'has fonamentat sobre alguns arxius dels principals col·laboradors, perquè citaves aquí una carta de Rucavado
que ha sigut contrastat amb arxius i també amb altres revistes, perquè es fet referència a un marc que és per mi fonamental, que és entendre la cultura en la seva transmissió europea, mediterrània, i es pogut comprovar les altres revistes, fer lectures contrastades d'altres revistes. Sí, sí, no, a veure, sí, a veure, va ser, no sé, vist en perspectiva, potser va ser una tesi més ambiciosa, no? Perquè els 10.000 articles de la Catalunya calia afegir, doncs, no? Si la viatgeta a Itàlia per veure la botxa o parlar amb algú, doncs, que havia treballat sobre ella, contrastar, doncs, si realment això que us he explicat de que tenien, com, entre cometes, vides paral·leles era veritat o no era veritat, conèixer els seus autors, anar mirant bibliografia. Això només parlant de les revistes, no? Però, clar, quan sospites, no?, que Rocavado, doncs, ha escrit una carta, el senyor Manent, no? Hòstia, això és veritat, sí, sí, la pots trobar allà. I tu vas allà i extractes la carta i veus que és veritat el que ell diu. Sí, perquè hi ha una cosa que sí que ho recomano i també se'm va recomanant a mi. O sigui, feia cites directe, o sigui, jo cito el que cito, és molt perillós, eh? Perquè moltes vegades aquestes cites, us ho dic jo, no són veritat. O sigui, una cita repetida 10 vegades és com el joc del telèfon, eh? Jo et dic, jo tot, i acaba no sent veritat. I això és perillós. Llavors sí que calia doncs, comprovar, sobretot les cites més importants, si eren reals o no reals, tot això que jo escrivia a la meva tesi. En el principi, clar, el poble català no me l'he llegit sencer, però en èpoques on el poble català era molt citat i que, per exemple, la Catalunya em feia un extracte d'un article, clar, t'obligava a anar a llegir l'article també. No sabeu els anys i hores i dies que vaig passar a la biblioteca de l'Ateneu Barcelonès on em trobava sovint amb l'Òscar, no? O sigui, era una miqueta així, o sigui, clar, la tasca de l'historiador no és només recollir allò que llegeix, sinó mirar les implicacions que té, veure, doncs, si realment, doncs, allò que expliques té una base sòlida, no? Perquè, esclar, abans de treballar a la Catalunya, per exemple, el debat aquest estatista que us he explicat el 1910, la gent que més o menys el coneixia deia que no era rellevant. Però, esclar, quan veus les conseqüències que té tot això, que si uns marxen, que si el Torrendell és fulminat de la veu... És fulminat amb una orquestra. Sí, sí. Pujant un vaixell i van... Sí, sí, i malaltia. I ha de marxar a Amèrica perquè sap que aquí no té cap mena de futur, etcètera. Veus que allò no és irrellevant, que és rellevant, no? I tot això ho has d'anar treballant i has d'anar mirant tant les fonts primàries com aquelles persones doncs, que també coneixedores del tema, no? O sigui, que és molt important. O el paper de Puig i Cadafalch, no? Que tothom, l'arquitecte, no? Que sembla que no se n'enteri gaire de les coses, era el secretari d'organització de la Lliga. Ell decidia qui estava i qui no estava i on estava, eh? I exercia de secretari d'organització. O sigui, tot això, clar, t'obliga a obrir, no? O sigui, a banda de llegir la revista, t'has d'empapar d'altres coses que hi ha al costat i veure si són reals o no són reals i d'avançar amb aquelles. I que jo reconec que hi ha moltes coses d'aquestes que no sé si donarien per una tesi, però molts aspectes concrets donarien doncs, per fer treballs importants. No? Per exemple, la radicalització de Prat de la Riba abans de l'any 1913, que realment, hòstia, jo és que em sorprenia cada vegada. I d'així de Prat de la Riba, en plan radical i en plan de cargar-s'ho tot, i deia, hòstia, aquest home que li ha donat, no? I dic que... clar, i després... Que no li han donat. Que no li han donat. La reacció... Que no li havien donat. I clar, vull dir que volen dir, hòstia, aquí s'ha acabat tot, jo em quedaré penjat, com a mínim deixeu-me criticar, no?
que era això, eh? Vull dir que... Bueno, no sé. Quan li donen alguna cosa, ja es calma. Sí, llavors es calma i ja torna a ser el seu paper institucional, no? Que a més la pròpia la Catalunya li atribueix, quan ja veu que la cosa torna a funcionar, no? Qüestions? Preguntes que tingueu? Vaig dir una qüestió. Has comentat que el 1912 fins al 12 es publica en castellà. Sí. I jo em pregunto, té alguna cosa a veure que sigui el mateix any que Fabra publica la gramàtica de la llengua castellà i que sigui l'any anterior que hi hagi el primer diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans de manera oficial? Té alguna cosa, té alguna relació o és casualitat? No, no. A veure, són anys que passen moltes coses, eh? Però sobretot l'any 1912 es publica en castellà perquè es decideix que cal donar a conèixer l'obra d'Eugeni d'Ors a Espanya. I que cal... Aquesta és la raó principal, eh? O sigui, i després hi ha un cert manteniment de formes amb els intel·lectuals, amb els polítics, sobretot els antics mauristes que han entrat per la via reformista per tal, i que reben la revista, doncs, no canviem de llengua per respecte amb aquesta gent, perquè ja els hem venut un producte i no el canviarem ara, però poca cosa més. No hi ha relació directa. Però com a mínim jo no l'he pillat. Eh? No, no la meva pregunta és molt en relació a la premsa. No? És a dir, sorprèn la tirada, perquè és una tirada molt curta, sí. Són 600 o 800 exemplars. L'índex, és a dir, la supervivència i les plomes que hi treballen i la gent que està sou no es correspon amb el que tu entra per caixa. Per tant, vol dir que aquí darrere hi ha algú que ho està alimentant, que de la teva lectura se sobreentén que és Prat de la Riba, que utilitza aquesta revista com un motor de difusió de les seves idees. Has pogut trobar alguna referència a com s'alimenta o si, com s'expressa això? Sí, a veure... Fins a finals de 1910, qui posa els diners és el Torrent d'ell directament. O sigui, és allò de dir, jo poso diners perquè aquest projecte editorial tiri endavant, perquè interessa, en la meva casa, la causa política i tal. S'intenta, per segon cop, amb el Carles Jordà, que també, o sigui, posa diners. Però, esclar, jo suposo que el Carles Jordà, quan veu el llistat, o sigui, quan veu el projecte que es fa de col·laboradors, el tio queda com, hòstia, això no ho puc pagar, no? És el que dius tu. Clar, si tu demanes a gent que tradueixi poesies, que tradueixi obres de no sé qui, que porti seccions, que a més els faci atractives, no sé què, no sé quantos. Clar, per això deia que a partir del primer mes del 1911 tot decau, no? I fins i tot, clar, es porta un director que ja és codirector de La Vanguardia i que se suposa que no hi va gratis. I va perquè veu un projecte atractiu que ell pot liderar i que el deixa al cap d'un any perquè veu que allò no tira gens, no? A l'última època, suposo que el Carles Jordà deixa de finançar i és quan apareixen repetidament, però molt repetidament, les peticions, que ja us he explicat abans, de que la gent pagui les subscripcions, que si no, no es pot mantenir la revista. I també hi ha el tema que us he explicat abans del Rocavado, que veiem que no pot pagar ningú, perquè a més a més, cal, la Catalunya n'havia fet doncs, això, o sigui, cal professionalitzar la Catalunya. Clar, quan no pot pagar ningú, el que fa és ella començar a escriure articles, 5, 6 i 7 pàgines, pesadíssims, perquè a més arribes a la conclusió que no diuen res. No? I el que sí que és veritat és que hi ha també, complementàriament, el que són els anunciants són potents. La fàbrica Aslan, la fàbrica Hispano-Suïssa, o sigui, són gent potent. Vull dir, no, però els anunciants, per la vegada, els anunciants... s'anuncien com un acte de militància de classe, sí, no pas com un acte de publicitat. És, sí. Nosaltres explicitem... Ja, que... Tenen la mateixa redacció.
intenció que la veu. Llavors, o sigui, són potents perquè estem deixant entreveure quina és l'elit que està sostenint aquest projecte. Sí, la transmediterrània també, que abans havia finançat la Llera també. I que, o sigui, són anunciants que una miqueta fan com les teles avui, no? Jo tinc una tele i després en tinc unes quantes derivades, no? I que el que anuncien a la principal s'anuncia als altres. És el mateix sistema. O sigui, no hi ha res que s'inventi en el segle XXI. Vull dir que abans ja s'ha inventat, eh? Hi ha coses que acaben... Hi ha un debat molt fort i idees i tal, i de boig i estuts i no sé què, però després hi ha la mancomunitat i no, hi ha altres instàncies. Pots treure una revista de 5 dies. No necessites discutir, diguéssim. Això se sectoritza, se posicionalitza, tal, i deixa de... Pues, per això es transforma una revista literària i el que ve després és una revista literària. Sí, sí. Sí, o sigui, es deixa cada vegada de banda més la part d'anàlisi i de polític i social, i cada vegada més es tendeix, doncs, això, a la traducció, a publicar, demanar, doncs, hòstia, tu, ara que has publicat aquest llibre, perquè no ens passes un parell de poesies o un fragment que tu et semblis aquell, publica, no? En canvi, diguéssim, l'època d'or és una qüestió central. I el debat central està ubicat en la costa. Sí, a més és molt estructurat. Jo que sé, sempre penso que aquest llibre, bueno, dintre la tècnica és el que jo coneix millor, és el llibre que m'ho mirat i tal. També és part d'una sèrie de llibres que van començar en un moment a parlar de les revistes. N'hi ha, des del món de l'anarquisme i tal, pel món obrer, hi ha estudis, hi ha el de l'arribar per la revista, però diguéssim, en el context general de la premsa, diguéssim, el fet de que hi hagi estudis de revistes en un moment que la revista serveix com a plataforma de debat és molt interessant. I si pensem que la gent aquesta, nosaltres ens sonen com a patricis, però eren dius d'entre 22, 26 anys, no, sí, no sí, més, jo, sí. És interessant després seqüenciar-ho, no? Vull dir, les coses van sortint al final més tard. Més. El que tu deies ara, que la derivada de que sigui la revista i sigui una publicació més literària, si només mires això, aleshores és una visió parcial, perquè el que té a veure és l'ecosistema comunicatiu del moment. Com es va... Hi ha coses especialitzades que és que ja van trobant altres canals. Exacte, sí. I torna a la revista... I en canvi, si tu volies publicar el 1916, anaves a la revista. I en canvi, aquesta hi ha de tot. Diguem. I aquí sí. És una altra mena de debat. No? Sí. És una altra mena de debat. El Carné intenta portar-lo a la via literària, però esclar, hi ha un historial anterior que fa que... Però fixa't que ho fa la via literària quan està la mancomunitat l'estan muntant. Sí, tota sí, aquesta sí, gent sí. Es professionalitzaran com a funcionaris, com a professors, com a no sé què i tal. No? Comença a ser una altra cosa. I a part, no sé si hi haurà un moment, potser sí, però no ho sé, eh? Un moment tan intens de debat. De fixació, no? Almenys en aquest àmbit cultural. N'hi ha trets que... O sigui, el tret regeneracionista queda. La fixació de la llengua queda. No sé què. Tot això és... Després hi ha canvis, hi ha el que sigui, però el nucli està aquí. O sigui, també a la Catalunya, ho he citat, perquè és immens, no? Però s'explica que els futuristes i la gent de la Boche van quedar a Milà per estomacar-se. No guanyar. I hi havia un redactor de la Catalunya que era com el jutge. I, o sigui, després de discutir-se molt a revistes, van quedar, doncs, per, això és expressament per hostiar-se entre ells. I dius...
una miqueta, a veure, que és una part molt bèstia, però que explica la intensitat dels debats, eh? I a més, a la revista sortien, eh? Vull dir, tant els futuristes com els boixians, doncs, explicaven el debat, eh? Però, esclar, hi va un punt que deia, hòstia, ara ja només ens queda, doncs, arribar a l'agressió física, no? I que davant de la catedral de Milà, eh? I allà, a la plaça aquella. I està com explicat i escrit i, hòstia, dius, joder. Molt bé, Toni, doncs, escolta, moltes gràcies. Jo us vull fer una pregunta a vosaltres. Jo amb ells he parlat moltes vegades. I quasi és lògic que em diguessin no i que m'interpel·lessin. Us ha servit? No, sí. Segur? Sí. Això, o sigui, de tot el de vull, el més important és que us hagi servit a vosaltres. Aquesta història, més o menys, n'hem anat parlant al llarg de 26 anys. Doncs molt bé. Moltes gràcies.